La fe és la certesa del que s'espera, la convicció del que no es veu. Gràcies a la fe, entenem que l'univers va ser creat per la paraula de Déu. De manera que el que es veu va ser fet de coses que no es veien. Al principi ja existia el Verb, i el Verb estava amb Déu, i el Verb era Déu. Ell era al principi amb Déu, i totes les coses van ser fetes per mitjà d'ell. I sense ell, no existiria res del que existeix. Al principi va crear Déu els cels i la terra. Al principi, creà Déu el cel i la terra. La terra era caòtica i desolada, i les tenebres cobrien la superfície de l'abisme. I l'Esperit de Déu planava per damunt les aigües. Llavors va dir Déu: que hi hagi llum. I va crear la llum. I va veure Déu que la llum era bona. I Déu separa la llum de la foscor. I va anomenar la llum dia, i a la foscor la va anomenar nit.
I va ser al vespre i al matí del primer dia. Llavors Déu va dir que hi hagi un firmament enmig de les aigües per a separar unes aigües de les altres. Déu va fer volta del firmament i va separar les aigües que hi ha sota la volta de les que hi ha a sobre. I així va ser. I Déu donà la volta del firmament al nom de cel. Hi hagué un vespre i un matí, i fou el segon dia. I llavors Déu digué que les aigües de sota el cel s'apleguin en un sol indret i apareguin els continents. I així va ser. Déu dona als continents el nom de terra i a les aigües aplegades el de mar. I Déu veié que tot això era bo. Llavors Déu va dir que la terra produeixi vegetació, herbes que facin llavor i arbres de tota mena que donin fruit amb la seva llavor sobre la terra, segons la seva espècie. I així va ser. I va produir la terra vegetació, herbes de tota mena que fan la seva llavor i arbres que donen el seu fruit amb llavor segons la seva espècie. I Déu va veure que era bo. I va ser al vespre. I va ser al matí del tercer dia. I llavors Déu va dir que hi hagi a la volta del cel uns llumeners per a separar el dia de la nit. I assenyalar les festivitats, els dies i els anys. I des de la volta del cel, il·luminin la terra. I va ser així. Déu va fer els dos grans llumeners, un de més gran que governés el dia, i un de més petit que governés la nit.
va fer també les estrelles, i Déu els va posar a la volta del cel perquè il·luminessin la terra, governessin el dia i la nit i separessin la llum de les tenebres. I va veure Déu que tot això era bo. I va ser al vespre. I va ser el matí del quart dia. The fourth day. Llavors va dir Déu, omplint-se les aigües de nombrosos éssers vius que s'hi moguin. I animals alats que volin entre la terra i la volta del cel. I crea Déu els grans animals marins i tot ésser viu de tota mena que es mouen dintre de l'aigua i tota mena d'animals alats. I va veure Déu que era bo. Déu els va beneir dient-los: sigueu fecunds i multipliqueu-vos, i ompliu les aigües dels mars, i que els animals alats es multipliquin a la terra. I va ser al vespre i va ser al matí del cinquè dia. Llavors va dir Déu que la terra produïssi éssers vius de tota mena,
bestioles i tota mena d'animals segons la seva espècie. I així va ser. Déu va fer els animals de la terra segons la seva espècie. I les bèsties segons la seva espècie, i tot el que s'arrossega sobre la terra segons la seva espècie. I va veure Déu que tot això era bo. Déu digué: «Fem l'home a imatge nostra, semblant a nosaltres». Déu creà l'ésser humà de la pols de la terra. Li va infondre la llei de vida. I va ser l'ésser humà un ésser vivent. I digué Déu: «Domini l'ésser humà sobre els peixos del mar, sobre les aus del cel, sobre les bèsties que habiten a la terra i sobre tot reptil que s'arrossega sobre la terra». Creà, doncs, Déu l'ésser humà a la seva imatge. A imatge de Déu va ser creat. El va crear home i dona.
després Déu els va beneir i els va dir: creixeu i multipliqueu-vos, ompliu la terra i cuideu d'ella. Sou responsables dels peixos del mar, de les aus del cel i de tot ésser viu que es mou sobre la terra. També els va dir el Senyor: us he donat tota planta que dona llavor arreu de la terra i tots els arbres que donen fruit amb la seva llavor, perquè siguin el vostre aliment. I a tots els animals de la terra, a tots els ocells del cel i a totes les bestioles que s'arrosseguen, a tots els éssers vius de la terra, els dono l'herba verda per aliment. I així va ser. Llavors Déu va veure tot el que havia fet i va veure que era molt bo. I va ser el vespre i el matí del sisè dia. D'aquesta manera van ser acabats el cel i la terra i tot el que en ells hi ha. El setè dia Déu havia acabat la seva obra. El dia setè, doncs, va reposar de tota l'obra que havia fet. Déu va beneir el dia setè i en va fer un dia sagrat, perquè aquell dia reposa de la seva obra creadora. Per això recordeu-vos de consagrar-me al repòs del dissabte. Tens 6 dies per a treballar i fer totes les feines que calgui, però el setè dia és dissabte. És el dia de repòs, dedicat al Senyor, al teu Déu. No facis cap treball ni tu, ni el teu fill, ni la teva filla, ni el teu servent, ni la teva esclava, ni el teu bestiar, ni l'estranger que viu amb tu. Perquè en 6 dies el Senyor va fer el cel, la terra, el mar i tot el que hi ha en ells i es mou, però el setè dia va reposar. Per això, el Senyor ha beneït el dissabte i l'ha consagrat.